El Balla de Selva va explicar a la sessió plenària que la intenció de l'equip de govern és adquirir terrenys perquè s'hi construeixi una escola nova que integri els cicles d'infantil i primària. L'Ajuntament posaria el solar, el seu valor, i s'aconseguiria construiria el centre de primària més integrat a l'escoleta municipal. Al ple, però, tots els grups de l'oposició hi varen votar en contra. En sort dels milions que volen destinar a la compra d'aquests terrenys, que a més estan en una zona inundable, no estan la finca, la conèix com la Torrentera, pensant que se podrien fer moltes més coses molt més necessàries. Suposa també un consum del territori, sense necessitat, perquè tenim l'escola que se pot reformar. Vostè diu que tenim un remanent de, per poder pagar aquests 2 milions d'euros. Jo m'agradaria demanar-li per què tenim aquest remanent quan tots els edificis municipals de tot el municipi estan pràcticament en terra. L'escola Esputxet està tancada des del curs passat quan la conselleria la va precintar en detectar-hi problemes estructurals. L'aposta de fer un centre de Bellnou no agrada a tothom i s'ha constituït una plataforma que ja ha recollit 600 firmes per demanar la reforma de l'edifici antic. Aquest edifici actual de l'escola nova, si se reformés, podia ser perfectament viable. Acusen el Balla d'actuar de manera unilateral i critiquen que els ha convocat a una reunió la setmana que ve, quan la decisió ja està presa.